Avui us explico aquest conte del Miqui en 100 segons. El Miqui en 100 segons han obert la caixa de les disfresses. El Miqui ha triat un barret punxegut. Soc la bruixa Calixta i soc dolenta. I jo què puc ser? Tu pots ser un pirata. Vale, tu ets una bruixa i jo un pirata. La bruixa Calixta portava pel bosc prenent herbes per fer encanteris. I al costat d'una branca de romaní va veure uns esquirols que parlaven d'una caixeta molt petitona. Però què he trobat? Deia un dels esquirols. És la capseta del país. Mira, la va agafar en compte i se la va mirar. Però com pot cabrir un arbre gegant en una capseta tan petita? Oh? Sí, uns arbres gegants no caben a una capseta petita. Si no, la capseta se faria gran. Se'n van anar corrents. La bruixa dolenta ha dit que era dolenta. Soc una bruixa, soc dolenta. Veus com orella? Veus com sí que era dolenta? La bruixa Calixta va anar amb el seu amic, el pirata Boca Grossa. Va seure la secreta del bosc. I un peix peixet que l'havia sentit va treure el cap de l'aigua. Si vols obrir una mica de terra hauràs d'aconseguir. I la vista va cridar el capità Paperina. Soc el faquir punxa, soc valent i misteriós. Hola faquir, que podries obrir aquesta caixa? Va fer diverses serps, però va dir moltes vegades a la calabra, però res, no funcionava de res. Van anar a terra amb un núvol flonjo i humit i davant del pirata se li va aparèixer una fara. Hola, pirata, jo soc la fara. I després li va regalar una ampolleta de lavanda, de l'aigua de lavanda. I l'arc de Sant Martí va sortir i va dir: si vols obrir la caixa secreta del bosc, un raig de sol hauràs d'aconseguir. Mira el raig de sol, segueix-lo. I li va portar al bosc. I la bruixa Calixta esperava un arbre de romaní. Molt bé, ho ha fet, forat recte de terra. I després va créixer un tronc i va fer un tronc. El tronc va sortir branques, de les branques fulles i de les fulles flors i de cada flor em va sortir una fruita. I la caixa secreta del bosc havia crescut i en 100 segons va agafar la fruita de vermella i va clavar la gelada. Nyam, vet aquí un gos, vet aquí un gat. Aquest conte ja s'ha fet. Vet aquí un gos i vet aquí un gat. Ens veiem. Bé.